Hola, us vaig explicar les activitats de català d'aquesta setmana número 6. Com veieu, tenim 3 activitats. La primera activitat, escolta curiositats sobre les meravelles del món. Si cliqueu, teniu un àudio que podeu escoltar, ja ho sabeu, les vegades que vulgueu i heu d'anar marcant les respostes. Mentre escolteu, contesteu i algunes que heu d'escriure, fixeu-vos en números, no en lletres. Aneu marcant. Mentrestant podeu anar escoltant, anar endavant, anar enrere les vegades que vulgueu. Quan tingueu totes les respostes marcades, podeu anar escoltant i marcant. Quan arribeu al final, jo ara no he contestat totes, però quan estiguin totes marcades, veieu que em surten unes en gris, vol dir que aquestes no les he marcat. Quan les tingueu totes contestades i estigueu segurs, aquí us posarà acabar. Cliqueu a acabar. Llavors s'autocorregirà, us dirà la nota i podreu veure si heu fallat en alguna, us ho dirà també. I la nota es posa automàticament. Anem a veure, la segona activitat és un repàs. Repàs al verb. Quan cliqueu, sobre aquesta pàgina teniu aquí una imatge, resum, un esquema sobre el verb i aquí unes explicacions i a més us posaré aquí els enllaços a uns vídeos que he gravat també. Aquí el podeu veure per repassar tot el tema del verb, per si hi ha alguna cosa que no recordeu bé. Potser persona i nombre ho recordeu, el temps, però el mode i la conjugació doncs és una miqueta més difícil i per si no ho recordeu, encara que ho hem treballat, el que no hem treballat ha estat el subjuntiu, però tot l'altre ho hem treballat, però bueno, us ho llegiu i us posaré uns vídeos perquè ho repasseu. Quan hàgiu repassat això, teniu una activitat que és el verb. És una fitxa interactiva. És una fitxa que no és llarga, és una pàgina només. Teniu una activitat amb uns verbs. Heu de triar si és el indicatiu, subjuntiu o imperatiu, és a dir, si és real, és un desig o és una ordre. Llegiu bé el verb, la frase, i així ho trobareu ràpid. Si és una cosa real, un desig o una ordre. La segona activitat heu d'escriure l'infinitiu i després, un cop tinc l'infinitiu, dir si és la primera, la segona o la tercera conjugació. I la tercera activitat és dir el pronom personal. Això ho hem fet moltes vegades. Us posa primera persona del plural, doncs heu de pensar quin pronom és. Segona persona del singular, quin pronom personal és. Si teniu dubtes, aneu a l'activitat 2 i feu el repàs del verb i així això us sortirà molt millor. Quan ho tingueu, li doneu a terminado. Un cop a terminado a enviar a mi professora, poseu el correu de cisewagner@gmail.com i així a mi m'arribarà la fitxa feta. Quan la tingueu feta més, com sempre, al fòrum de l'activitat, afegiu un nou tema de debat, només m'heu de dir Marta, ja he fet la fitxa i així jo puc posar la nota. I ja està.